Bona part de les poblacions menys habitades de la comarca del Comtat celebren els seus dies grans durant l'estiu. Al llarg de l'any, la població resident en elles es veu minvada per l'eixida de les noves generacions per a viure i treballar a altres localitats de major tamany. Però quan arriba el mes d'agost, aquestes poblacions tornen a bullir de vida gràcies al retorn de fills i nens de residents en elles que acudeixen a estiuejar. Dates que sempre coincideixen amb la celebració de les festes patronals a la immensa majoria d'elles. És el cas de Beniarrés, que ha encetat els seus festejos aquest 15 d'agost, jornada festiva a nivell nacional. Ho fa, com ve realitzant-se des de fa anys, amb l'entrada dels seus moros i cristians. La localitat del Comtat barreja actes típics de la festa per antonomàcia de la muntanya a la cantina amb els actes religiosos en honor als seus patrons. Així, l'entrada, en la que participen les filaes moros del Benicadell, maseros i guerrers del Cid, han omplert de gom a gom una localitat que enceta quatre jornades de festa. Agarrant-se a ser una tradició, i cada volta són més gent la que participa i més gent la que ve a veure. El que és l'afluència de gent, avui justet tenim problemes d'aparcaments, o sigui, ja no sabem on clavar la gent, i sí que és una cosa així. Vas, doncs, se ho veuen tot i disfruten. A part que hi ha bon servici, la veritat és que sí, disfruten de veure's el poble ple. Enguany hi ha hagut novetats respecte al desenvolupament d'aquest acte que, a poc a poc, ha anat atraient l'atenció de més i més visitants, fins al punt de que molts d'ells provenen tant de l'Alcoià Comtat com de les comarques del sud de València. Tots ells s'han vist sorpresos pels trajes contrabandistes que han tret al carrer els membres de la fila Guerrers del Cid en una entrada que enguany ha allargat el seu recorregut. Si en Beniarrés no fan falta capitals moros ni capitals cristians, és molt bonica la festa i enguany justetet sí que és de veres que els maseros se ho han treballat un poc per ressaltar un poc el que és l'entrada. Sorprenen tots els anys, enguany els cristians pues, han fet una esquadra de contrabandistes també, però els maseros sempre solen traure un traje en què ens deixen tots bocabadats i els moros, per supost, el colorit dels moros sempre és una passada. Les festes de Beniarrés continuen fins el proper divendres 18 d'agost, dia gran de la patrona, la Mare Déu de la Cova Santa.